anirà millor, no? Vinga, Oriol, que li posem una mica més. És un gegant petit. És un gegant Així? Què t'assembla? Com queda aquest? Sí? Sí? Li vols posar més? Li vols posar més? Doncs mira, aquí tens la llana. Mira. Sí, has d'apretar-lo. Clar, si no l'apretes, apreta-lo amb les mans. Té, aguanta. Oriol, aguanta'l, carinyo, aguanta'l. T'ajuda-la. Mira, així. Vale, ja estàs? Agafa aquest al terra. Maite! Hola! Com van aquests capgrossos? Van molt bé. Anem fent. I ja està. Finita la festa. Qui més ja de P3? De P3 ja estan. N'has fet 7? Ara ho vaig a comptar. Són acabat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, me'n falta 17.